Al Vietnam pilotava avions, conduïa tancs, tenia milions de dòlars en equip al meu càrrec. Aquí no sóc bo ni per rentar cotxes! Ningú m'ajuda, ningú. Ell em diu, me'n vull anar a casa, me'n vull anar a casa. El pobre no para de dir-me, me'n vull anar a casa. Vull conduir el meu Chevrolet i jo no li puc trobar les capes. No li puc trobar les capes. No hi ha gaires dones que puguin suportar-me. Però si en trobessis una... Pensaria que és una miqueta boja. Nosaltres som el futur! No! Sou història, però jo no ho sóc. Aquí la llei s'atura i començo jo. 16 d'agost. He llegit la teva fitxa, Cash. Vas néixer el 16 d'agost. Et guanyo jo, oi que sí? Declararé jo. Francament, sembles una merda amb cueta. No, ho sento. Que vagi bé. Adéu, bufó. Ja m'he cansat de sentir-te. Per sobreviure a la guerra, converteix-te en guerra. Una altra vegada la televisió. És un invent per tòtils. És que va com va. No podem canviar el passat. No podem, ho entens? I ja t'he dit que la teva mare t'estima. Tant li fa el que creguis t'estima. I potser li hauries d'explicar coses com ara els teus problemes o el que sigui. I hauries d'enraonar, t'escoltarà. De debò. Saps què ets. Saps de què estàs fet. A tots ens agradaria ser en un altre lloc, ara. Però ens dediquem a això. I és el que som. Viure per res. O morir per una raó. El que importa aquí és resistir els cops forts i saber tirar endavant. La capacitat de resistir i tirar endavant. És així com es guanya. Si saps que vals, has de sortir al carrer i demostrar-ho. Però has d'estar disposat a aguantar els cops. I no acusar els altres i dir que no és on vol ser per culpa d'ell o d'ella o de qui sigui. Això ho fan els covards i tu no ho ets. Ets molt millor que això. Sí, havíem estat junts al mateix equip. Què hi fa aquí el meu vell pitjor amic? Eren els 2 primers noms de la llista. Cap problema? Sí, que no el vaig matar quan vaig poder. El gran Barney Ross. El gros Trench Mouse. Què hi fas aquí? Tinc la sensació que tothom ha passat de la feina. Per tant, vull 5 milions. 5 milions? La meitat per endavant i l'altra meitat en un compte a l'estranger. Cap problema?